Ja fa tres anys que aquesta imatge es repeteix, la imatge del consens en la lluita contra la crisi. Els cinc grups de l'Ajuntament de Granollers han tornat a donar suport unànim al pla de xoc, que entre d'altres mesures permetrà contractar 130 persones aturades durant sis mesos. Aquest cop, a més, els ajuts s'han incrementat en un 50%. A l'hora de lluitar contra la crisi econòmica, a l'hora d'estar al costat dels més, més febles, a l'hora de buscar eh, solucions, a l'hora d'incrementar els recursos municipals per tal... De, de mirar de construir un, un futur millor a aquella gent que pitjor s'ho passa, eh, la millor eh, imatge, la millor idea, el, el, el millor trajecte és, és el de la unitat. I aquí s'ha construït aquesta unitat i em sembla que és bo ressaltar-ho. Respecte a l'any anterior, el nou pla de xoc incorpora noves partides, com una de 40.000 euros per ajudar a pagar subministres de la llar, o una de 50.000 més per facilitar la contractació de majors de 45 anys a les empreses. Fins ara es feia també amb menors de 30. L'Ajuntament paga el sou dels sis primers mesos, sempre que l'empresa en pugui pagar tres més. Perquè no només els salaris surtin de l'Ajuntament, sinó que ells també tenen un cert compromís. Jo hem ampliat amb un perfil de persones que quan surten del mercat laboral tenen moltes complicacions, eh? que són les persones de més de 45 anys. Aquesta i la resta de mesures s'han acordat i proposat entre els diferents grups, fins i tot amb els sindicats i patronals de la comarca. Nosaltres pensem que en aquest moment de, de dificultat eh, hem de deixar doncs, de banda tot el que serien doncs, les eh, diferències i buscar eh, els punts d'acord, els punts en comú. Entre les partides també hi ha 128.000 euros per donar beques de menjador, beques esportives i beques per a escoles bressol i llibres de text. A més, per primer cop, el 7% dels contractes del pla de xoc seran per persones amb discapacitat. Jo crec que aquestes persones, doncs, si calculen que seran unes 8 o 9 persones, depèn com vagin, doncs jo crec que està bé que aquestes persones també doncs, puguin, puguin gaudir. El pla també destina 120.000 euros per ajudar les empreses, agricultors de Palou i nous autònoms. S'ha de fer un pacte de ciutat contra la crisi, que no ha de ser cada any via pressupostos eh, fer una partida per a aquest pla de xoc, sinó treballar-ho des del Consell Econòmic i Social perquè això tingui una durada més llarga. Finalment, a la formació per joves que acaben la secundària es dedicaran més de 60.000 euros. La formació és l'eina eh, que permetrà a les persones que la rebin eh, poder tenir un aval de cara a possibles llocs de treball. En tres anys, els plans d'ocupació han passat de 68 contractes a 130 aquest any.